Aquesta discoteca del polígon de Sant Rossinyol de Palma ha estat tancada per la policia local. El motiu, una vintena de persones sense mascareta, bevent i fumant a l'interior de l'establiment. No és la primera vegada que el local és sancionat. I a Eivissa, dos restaurants de Platja d'en Bós han estat denunciats perquè una vintena de clients hi consumien dins, en tota l'illa. En aquest cap de setmana s'han aixecat 19 denúncies. Bon dia. D'aquí uns minuts comença a Berlín la reunió de la cancellera Angela Merkel amb els líders del Länder del país per a determinar quin nivell de restriccions s'estableixen a les regions alemanyes. Les autoritats germàniques proposen estendre les actuals restriccions fins al 18 d'abril. Això inclou també la recomanació de no viatjar si no és estrictament necessari. Després d'un cap de setmana amb l'arribada de desenes de turistes a Mallorca, la ministra de Turisme espera que aquests es mantinguin. Al llarg del dia d'avui aterraran una vintena de vols alemanys a les Balears. Nova protesta a Palma i a Mahó de les perruqueries i dels negocis d'estètica personal. Reclamen l'IVA reduït del 10% en comptes del 21% actual. Tot i ser considerat un sector essencial, denuncien la manca d'ajudes de les administracions quan la baixada de l'activitat ja ha obligat a tancar molts negocis. I avui a les Balears s'han notificat 5 morts amb la Covid-19 corresponents al mes de gener. Així arribam a les 768 defuncions des de l'any passat. I la taxa de positivitat torna a pujar fins al 2% amb 90 casos nous en 48 hores. Pel que fa a les vacunacions, el Ministeri de Sanitat proposa que la vacuna d'AstraZeneca s'ampliï fins als 65 anys. A les Balears, les 16.000 dosis pendents del preparat es posaran a partir d'aquest dimecres. En total, ja s'han administrat 128.700 dosis i prop de 37.300 persones han estat immunitzades. La crisi causada per la Covid ha obligat el Consell de Menorca a invertir 30 milions d'euros per pal·liar els efectes de la pandèmia. En el debat de política general, l'equip de govern ha defensat que l'illa ha aturat millor el cop gràcies a una economia diversificada i sostenible. L'oposició ha criticat la falta de consens en la planificació del futur pla territorial. I Palma eliminarà a partir de demà dels seus carrers i places 12 noms lligats a la Guerra Civil i a la dictadura franquista. Els canvis responen al compliment de la Llei de Memòria Històrica. Entre les modificacions hi figura l'avinguda de Joan Marc. Aquest tram d'avinguda Escarborem, comprès entre la plaça d'Espanya i el carrer de Sant Miquel, passarà a dir-se Avinguda del Gran i General Consell. Les modificacions afecten diferents barriades i entre les noves denominacions destaquen els noms de cartògrafs, artistes i tres dones. Entre d'elles, la filòloga Aina Mort. En aquesta fusteria d'Eivissa es fabriquen més de 1.200 gàbies trampa destinades a capturar serps d'espècies invasores. Ara se cerquen voluntaris per col·laborar en l'erradicació del principal depredador de les sargantanes autòctones en perill d'extinció. El projecte es posarà en marxa a l'abril, quan les serps desperten de la hibernació.